Bé, suposo que toca seguir una mica. I ara si trobem tots els números, sé que la N, aquí podem veure els números que surten, però no em serveix de res si només té el primer. Per tant, augment, deixarem així, seguirem, aviam què. Hem de trobar la clau, anar a la biblioteca, prioritzem biblioteca, la clau, tindrem accés a més zones i a més coses. Per tant, de moment, sortim d'aquí. L'última mort ha sigut un pèl merdosa, m'ha tocat molt la moral. Sèrio, ja? Val, vaig al pitjor lloc possible. Pitjor lloc. Aquí no puc anar enlloc. Claro. Tu sí, i jo perquè no puc travessar. Tu que és un joc molt xungo, eh? Però molt. És ultra xungo. Vinga, som-hi. Deuen més recte. He de trobar també bateries. Un nou. Anem. Perdoneu, eh? Doncs no se'm queda marcat, per què? Que m'he d'apropar, hola. Ah, cony. En sèrio? Si t'hi has d'amorrar, perquè compti. Que fort. Que fort. Val. Si t'hi has d'amorrar perquè et compti, això no ho sabia, mare de Déu senyor, tio. Si veus els números han d'existir, ja està, no cal apuntar-los a la nota. Perdoneu, aquest tall de... Bueno, doncs ja està. Aplicar. I tant. Per tant, per molt que ho intentés abans, tampoc comptava, o què, tios? Aquell intent infructuós de fotre els números i que comptés, allò no m'hagués comptat tampoc, perquè no tenia apuntat a les notes. Per favor. Joder, col·lega. Massa perepunyetes, crec. Però bé, no ens queixarem del joc, ens queixarem de nosaltres mateixos, o de mi mateix, en aquest cas, per fer-ho tan... no sé, fàcil tot, en aquest cas. Calma, company. I a part, també tinc la... era necessitat de trobar bateries. Si no, no sé com ho faré. Però sí que és cert que els vídeos que he vist d'aquestes tones de mirar vídeos, aviam què és el que exactament calia fer, he vist que la gent utilitzava molt més no sé, la llanterna que no pas jo, mentre corrien, mentre anaven amunt i avall. La feien servir molt. Jo, en canvi, no. Va, som-hi. Seguim buscant la cosa aquella, encara.
Aquí no. Aquí no he d'estar i no, no mola gaire estar aquí. Perdoneu que torni aquí. Espera, aquí. Altre cop, però... M'està equivocant de zona, no em mola gaire tornar... És com si... Noto com si fos un reset o alguna cosa així de... Les meves expectatives de futur, per tant... De moment, torno al mateix joc, guardo, segueixo. En principi aquest episodi que estic intentant fer ara... És el definitiu, almenys, definitiu pel que fa a la recerca dels números... I fins que no pararé, fins que no l'aconsegueixi. Per tant, o fins que tinc un atac de cor. De moment estic mig malejat ja, perquè dono mil voltes enmig de la casa aquesta. Estic fins als ous ja. Literalment, eh? I encara no he trobat la puta biblioteca. Sé quina és. Aquí. Aquesta part no és. Aquesta part tampoc, però bueno, ja que hi soc. Va, busquem també bateries ara, eh? També és important, tema bateria. Perquè no veig res, si no trobo bateries, no veig bateries. És normal. Collons, tios, aquests els gràfics rars. Tenen bastant la pera, eh, una mica. Atascada, vale, d'acord. Aquí no hi pinto res, tampoc. No em facis cas. Val. Això tampoc és, però crec que m'apropo. Més a la... No sé cap on és, tios. A la biblioteca, que és on vull anar. Joder, col·lega. És el nou? Sí, és el nou. Que ja porten a sobre. És que el pitjor del joc, o sigui, el pitjor i el millor del joc... És un joc de terror, per tant és part positiva. És que et perds molt fàcilment, a tot arreu, a qualsevol lloc. I a sobre les portes es tanquen, per tant encara és pitjor. Més per aquí, al costat fosc. Cap aquí, va. Tancada. Hosti, això és al principi, un altre cop, tio. Estic aquí. I l'única cosa que no trobo és la puta biblioteca que no surt, no està enlloc, tio. I el puto nou ara el trobo tot arreu. Oh, quina ràbia. Atascada. Bueno, actuarem amb calma, com si no anés amb nosaltres, això. Tornaré a guardar.
Bueno. I amb si ara sí que es guarda la cosa aquesta. Bueno, segueixo tenint un 7 i un 9. Costa la vida, trobar el símbol aquest, els números i la biblioteca i la mare que els va parir a tots. Estic buscant bateries, també. No he de perdre cap oportunitat per trobar-ne. Tancada aquella estava. Aquesta d'aquí al fons també estava super tancada, crec. No és res, tio. Taurus... Hi ha algunes portes que ja em sé què són. Però em torna boig el tema de... De no saber cap on vaig. Ah, bateria. Sí, sí, sí. Val, perfecte. No, no, tio. En sèrio, tanques així les portes, tu, des de... Oh, Déu. Bueno, tenim una bateria, col·legues. Ui, de quin patiment. Aquí no era. Era, crec que era més a prop de l'altre. De l'altre lloc per salvar-se. Aquí tampoc. No em pregunteu cap on era, cap aquí. No tinc massa. Cap aquí, cap a l'esquerra, va. Posem a dir alguna cosa. Estic salvat. Aquí no em pots tocar. Estaria bé tenir més jocs amb bateries i coses així, però aquí no hi ha res de nou. Tampoc em serveix, ja ho he mirat abans també. Ara que s'allunyin una mica. Això que s'està allunyant, oi? Suposo. Ai, Déu. Val, tenim dos números. Falta una clau, tenim bateria, cosa que és molt positiu. No sabeu quan, perquè si no, no podria veure els certs números. I almenys tinc més... per més armes. I he conegut que si no m'apropo el número no compta. Iupi, qui ho podia saber? En fi. Ah, molen els efectes aquests de llum que hi ha a la pantalla. Som-hi, home. Està lluny, oi, suposo? Guai.
Very good. Tancada la porta. Tu també estaràs tancada. No estàs oberta, però... És la zona de sempre, tio. No hi ha cap número aquí, tampoc. Bueno, per res. Taurus, no la puc fer, no la puc obrir. Ai, Déu. Tornaré a guardar. Val. Menys passa més estona, és com... És ho he dit abans, el reset aquest que... Mentalment faig, és com, ah, salvat. A partir d'ara ja pot passar el que vulgui, però... Almenys fins aquí, tret els números. Fins aquí ja està el patiment, ha valgut la pena. I ara he de saber on està. La llibreria, hòstia, tio. Deixa'm obrir, deixa'm tancar. Cap aquí, va. És cap a la dreta, crec. Lavabo? Hola, lavabo. No tens cap número, tu, oi? Biblioteca! No sé per què tanco. Val, això he mirat on està una bateria. Hola, aleluia. Oh, gràcies. 2, 4, 6, 6. D'acord. Obert. Gràcies, adéu. Clau de Tauro, ei! Hòstia, quin susto. Pensàvem sortir un bitxo ara. Ei, grava, grava, grava. Mandatori. Que no era? És mandatori. Aquí, tot recte. És només una recta, Randur. Puja la moral, molt, almenys a mi, que estic jugant aquí, patint com un cabron. Aviam, notes. Una llanterna, mal. Primer número, 7, el segon o tercer, 9. I la clau de Tauro tenim. Val, falta un número i falta l'últim número també, que està en una de les habitacions que s'obren amb la clau. Per tant, és hora d'anar a l'altra zona. Si puc arribar-hi, clar. No ho tinc clar. Bueno. No sé si és més útil caminar o córrer aquí. Taula. Em pensava que era un set, allò. Shit. Ok. Tancada. Ja m'he perdut, no sé on està la sortida ja. O sigui, el lloc de salvat. Aquí no, no hi ha número tampoc. No hi ha número. Però hi ha la porta oberta ara. Hòstia, but, Merda, tio, col·lega. Hello. What's happening here? Tell me something. És el meu anglès. Hòstia puta. Vale. Això anirà d'en surts, crec. Mal d'acord. Molt bé. Anya.
Val, suposo que... Oh, Déu meu. Val. Calma, calma, no passarà res en cap moment. No passarà res, tu tranquil. Val, d'acord. Això és, evidentment està brillant per un motiu. Mare de Déu, senyor. Ah, oh, shit. Hola. Bueno, però em donen alguna cosa o... Pel patiment. No em donen res. I fora està plovent massa. Iup, yeah, d'acord. Val. Hi ha un 6, un 6. Vale. D'acord, apuntat al 6 també. Mala, fill de puta. Porta oberta. Gràcies a Déu, deixa'm marxar. Vull gravar. Safe, safe. Safe. Hosta, on està el safe? M'està agafant una rampa a la cama. Ah, puta merda. On he d'anar? El nou... Falta un puto número, col·legues. Només un número em falta. Deixeu-me sortir d'aquí, cabrons! Vull sortir! Corre! Tancada la porta. Uah, tio! Oh, per favor. Val, tenim, de moment, el 7, el 9, el 6, falta un número. Això ens ho apuntem amb el llapis, amb el color negre. Color negre, no és llapis, això és... Nice day, Val Gilbert. No posa el número de... CGG75. Suposo que algun sentit té de... Ja sabeu, amb el Photoshop hi ha la numeració dels colors. Hi ha 7, 9, una X i un 6. O 7X, 9 i un 6. Per tant, objectiu, trobar l'últim número que falta. Que vés a saber on està el puto cabron, perquè s'està amagant molt bé. En totes les voltes que he donat, hauria d'haver-lo vist ja, però... I recordeu que si palmo es reinicia, per molt que l'hagi vist amb les notes. Sou si la pifio. Si la pifio no sé què és el que perdria en aquest cas. Si la pifio no sé què perdo, però no sé si és l'últim número també o només els dos al mig. Aquest el 9 i el C. No he passat pel lavabo des de fa estona, potser està allà el lavabo. Ara, troba el lavabo, saps? No juguis amb mi, bruixa. Està jugant amb mi la bruixa aquesta. Estic aquí un altre cop, em cago en Déu. Estic buscant la zona de salves per tenir un punt de partida. Aquí, vale. Vale, surto d'aquí. Vaig aquí. Entrada, tu no em serveix de res, realment. Per tant... Aquí està el lavabo. No hi ha número. Com es pot veure clarament? No hi ha cap número. Robert. Tancada amb clau des de dins. Aquesta zona no em serveix per res ara mateix. Val, lloc descartat. Massa just. Uaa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 
Tot està bé. No passa res, no he palmat. He descartat una zona. Adéu. Si jo, si palmo ara, la cago, eh?
Sort de l'elixir consumista. Calma't. No n'hi ha per tant. Més és un monstre que et vol matar. Anem a apretar la N, un altre cop, a prema la N, per saber si encara es conserven els números, perquè no m'ho puc creure encara, eh? Falta un número que no sé quin puto número és, ni tampoc l'he vist per cap lloc. Recordeu, el 7x96 o el 79x, que és el que falta, i un 6. Al final, segur, principi final el tenim segur, ara falten els dos al mig. Que sí que és cert, podria anar, o no, perquè no sé si es guarda, si no tinc apuntat a la nota. Ai, per favor. Bueno, de moment he de revisar les zones típiques de... És que ja les he revisat totes. Ja em surten els números, els he mirat tots. No sé què faré, tios. I ties. Això és extra de patiment, eh? He de mirar bé els raconets. Un 3, un puto 3, el tenia aquí tota la puta estona. Ah, merda, tio, que no sé caminar. Corre cap aquí. Tenia el puto 3 al puto costat tota la puta estona. Que sóc un puto negat a vegades amb les coses que depenen. Veus? La llanterna, és molt important. Llanterna. Hola, Lot. Aviam. Per tant, tenim 7-9, quin número és? El 3? 7-9-3-6 o 7-3-9-6. Val. Oh, Déu. És el codi del candau. Ara, mola Déu, això és molt complicat, eh? És molt patir pel meu cor, pobret. I ara recorda on està la col·lega, perquè no te'n recordes ni de puta broma on estàs, ni cap on has d'anar. Per tant, serà un miracle poder trobar el teu puto destí ara mateix. És tot recte, oi? Aquí em sona. Jo, tu no. No em surtis ara, eh, cabrona. Mira, gravaré aquí perquè estic més a prop. Realment estic més a prop del destí, crec. Per tant, guarda, Arandur, fas bé. I corre com un puto cabron cap allà on sigui. Cap aquí. Sí, cap aquí. Recorda, eh? 7-9-3-6. Primer intent, 7-9-3-6. 7-9-3-6. 7. Oh, fuck. 7-9. 3. Oh, erróneo. La puta. 7. 9. Espera. Quin imbècil sóc, eh, a vegades. Oh! Oh, shit. Oh, Dios mío. Vale, vale, hola. És la primera de llons 6. No? Shit. Ah, no vull, no vull en surts aquí. A la rata. No vull, no vull. No vull en surts. Una aranya. Una aranya. Oh, odio les aranyes molt fortament, eh. Ah, són escarabats, ah, vale. Aleshores ja. Ah, un cadàver. El Robert. Hola, Robert. Oh! Is it a dead body? Tio, has vist fantasmes per tot arreu? Has palmat 50 gols? I gotta be careful.
Val, ara en dur, no cridis, aquesta rata és sospitosa. Oh. Shit. Ah, talanyines, no. Ah, un forat, possible forat també. Oh, merda, tio. Everything is fine, don't worry. No, no, it's Robert's dead body. I don't have a choice. I've got to keep going. The artifact has to be with him. Val, sí, doncs vés-hi. No passa res, eh? No, no et preocupis. No podria aspirar, ja està, o... Clar, sí, la porta, ja has vist que no hi ha port... Sí que no hi ha porta, és un de 6 de maons, però... Mira. Una finestra, jo què sé, tio, trenca les finestres i salta. Ja, ja aneu fora. Això és tubet. Tens raó, tens una missió a vida. Talismán de protecció. Guai. I ara falta això. Ja saps què passa, eh, amb això. Ah, merda, tio. Oh, merda, no. L'artefacto de la caja de música. Crec que hi havia 4, crec, eh. N'en aquest. Oh, és com un cor. Almenys en tenim un. Val, no em deixa moure, encara. Oh, tot es mou per això. Quema el artefacto de la caja de música. D'acuerdo, però encara estic assegut, eh. Oh, puta, no em puc moure. Ah, per favor. Va, xiquet. Sempre trigues molt a aixecar-te, mentrestant l'altre va fent les seves cosetes. Oh, que amunt. El abismal, tio, el abismal. Va, res. Gràcies a mi s'ha salvat. Com es deia el personatge? Grec o...? Bueno, tot es mou encara. A més li he cremat el geto. Vinga, va. Tot es mou. L'he agafat a terra o algo? Ja l'he agafat, oi? Suposo. Bueno, però res. Anem caminant cap a algun lloc on pugui cremar coses. La xamanaia, per exemple. Però abans intentaré arribar a algun lloc on pugui gravar les coses. Aquí, per exemple. Molt bé, Andur. És fantàstic. Resolutiu com tu sol. Aquesta escala. Hijo de... Puta, per què t'has d'escada, home? He de cremar sense gravar? Aquí no hi ha. Aquí sí. Tira-ho ja. Val. S'ha quemat, ara. Una clau. Clau de pistis. Cool. Cool, let me save. Please. Oh, Déu, que estic molt cansat. Oh, estic perdut ara mateix, per això. Estic perdudíssim ara mateix, eh?
sí, a l'habitació aquesta. Hòstia, això té... Si té un soroll dels veïns i... Cool, cool. Oh, good. Oh, Déu. Oh, per favor. Deixarem aquí l'episodi. Ha sigut molt llarg. Segurament el vostre durarà, el que veieu, durarà pocs minuts. Hem durat hora i mitja. Intentar més els intents que no vaig gravar, més intentar saber com funciona el tema. Buah, porto aquí l'hòstia. Tenia una tarda lliure tot en aquest episodi, però vaja, espero almenys que us hagi agradat. Ha sigut molt complicat fer aquesta part, perquè és mort aleatòria, és molt aleatòria també, i és molt difícil. Però si us agrada, ja sabeu, compartiu el vídeo, fiqueu un m'agrada bé maco, deixeu comentaris i sóc molt feliç. Adeu.